Orpí s'ha trobat en els darrers temps un augment de brutícia en els seus boscos. L'Ajuntament denuncia un abocament massiu de deixalles a punts naturals del municipi. Aquests han estat localitzats per veïns del poble que durant les caminades s'han topat amb tot tipus d'objectes tirats, des de bosses d'escombraries a raquetes de tennis o objectes de la llar, entre molts d'altres. El consistori està investigant la procedència d'aquests abocadors massius incontrolats i estan estudiant diferents mesures per evitar-los i frenar. Es demana als veïns i veïnes d'Orpí que si veuen algun incivi que es posin en contacte amb l'Ajuntament. Es recorda als habitants que al nucli de Can Bou s'hi instal·la una deixalleria mòbil un cop al mes, el tercer dimecres, on poder dipositar deixalles i residus. El consistori considera que aquests actes incívics als boscos d'Orpí són lamentables i els preocupa que vagin a més. Entre d'altres, s'ha localitzat brutícia al cementiri i també han trobat deixalles d'amiant, les quals són perilloses perquè poden arribar a ser cancerígenes.